Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. El PSC i Esquerra de Deltebre han presentat conjuntament 40 propostes per al pressupost de 2023. Els dos grups a l'oposició han manifestat que donaran suport als comptes de l'any vinent si el govern de Lluís Soler incorpora aquestes aportacions. El PSC i Esquerra també demanen la signatura d'un acord polític que garanteixi el compliment d'aquestes accions. Joan Alginet és el portaveu d'Esquerra Més Deltebre. No els negarem que en algun cas concret les nostres propostes o no han estat escoltades, o no han estat ateses, o no s'han aprovat, o quan s'han aprovat en plenari després no s'han executat. I per tant, arribats en aquest moment, pensem que en el govern de l'Airem del Tebre, més enllà de proposar, el que volem és que es comprometi a complir els acords els quals s'acorden. No? En la mateixa línia s'ha pronunciat el portaveu del PSC, Aleix Ferrer. Pues aquí tot és sorpresa i és l'última hora i igual demà ens sorprenem i ens convoquen i volen parlar de les partides, de les propostes que han fet, i nosaltres seria benvingut, però de moment no hem rebut res, sinó creiem que la intenció sigui millorar o parlar de les propostes. Ja dic, des d'un principi ja ens van dir que estaven els pressupostos tancats. Els dos portaveus han destacat que les propostes donen resposta als diversos nuclis urbans de Deltebre i a tots els sectors presents al municipi. Algunes de les propostes són la creació d'un pacte per l'ocupació i el talent i un pla urbà i d'imatge. També impulsar les polítiques actives d'ocupació per als joves i executar una auditoria ètica i pública del mandat 2015-2019. El document també demana impulsar el Consell Municipal d'Infants, que els republicans van portar a la síndica de Greuges de Deltebre.